Doncs que ningú hi falti. Per cert, que el programa d'avui el dediquem a totes les famílies que pateixen el càncer de mama, a les dones que ho pateixen o les seves famílies. Ahir va ser... El Camp Nou es va dedicar a aquesta jornada per a fer consciència d'aquest tema i també per recordar el Xus Pereda, com deia el Laureano a l'inici. Per elles, per les famílies, pel Xus Pereda, el nostre hat-trick d'avui. I també pel pare de l'Oriol Vidal, el nostre company, per l'Oriol Vidal i per la seva família, perquè aquesta setmana va perdre el seu pare. Per tant, també un recordatori molt especial pel nostre company Oriol Vidal. Laureano, que has vingut a Barcelona, entre altres coses, perquè dijous es presenta la nova masia i has estat convidat. Suposo que fa molta il·lusió, perquè tu ets dels que vas veure créixer això. Recordo que m'explicaves un dia que a la teva època no hi havia ni rentadores. És a dir, que els jugadors s'enduien la roba a casa. No, cuando yo vine, había cantidad de jugadores de España y estaban en una casa de pisos de unos barcelonistas muy, muy, muy culés, ¿no? Pero entonces yo dije que teníamos que jugar con jugadores catalanes y eliminamos a casi la mayoría y entonces prácticamente no se necesitaba una masía. No había equipos pequeños, yo tampoco quería, había equipo infantil, no quería que viniera ningún jugador, por ejemplo, de Tarragona, que entonces era más difícil llegar que ahora, ¿no? Entonces, la masía apareció después porque empezaron a llegar jugadores foráneos. Espectacular. Quan dijous ho vegis, la nova masia, em faràs creus de la meravella que ha fet el Barça, eh, Pichi? No l'he vist, però tinc ganes de veure-la. Doncs val la pena. Dijous, a més, programa especial amb uns reportatges inèdits, veient què és el que es cou allà dintre de la masia.